Pare Claret va sentir d'una forma molt intensa la necessitat de gent que es dediqués a l'evangelització, en un temps en què l'Església estava molt disminuïda en aquest sentit, havien expulsat els religiosos i ell veia la immensa necessitat que hi havia d'evangelitzadors. Ell no només els promou i els forma, i potser l'obra més important és la de missioners del Cor de Maria, la congregació, sinó que a més treballa amb altres vocacions dintre de l'Església, que les articula perquè puguin treballar entre elles el servei de l'evangelització. En concret, els capellans diocesans, ell veu que és molt important que després d'una missió popular els que s'encarreguen d'una parròquia puguin atendre-la correctament, sobretot a través d'una predicació ben feta, la catequesi, etc. Però també ell treballa molt a nivell de seglars o de laics. Ell va intuir que el laic, per el seu estil de vida, tenia un paper important. Aleshores, a través d'associacions que ell reconverteix d'alguna manera en coses que eren més aviat de tipus devocional, també els dona una projecció apostòlica, fent que derivin també en activitats com la catequesi, l'ensenyar fins i tot a llegir, a pregar. També una obra seva molt interessant és l'Acadèmia de Sant Miquel, que va fer a Madrid, en la qual va aplegar una sèrie d'intel·lectuals, artistes, etc., en funció d'alguna manera, el que diríem avui, evangelitzar la cultura, a part que els va donar un impuls en el que és la difusió també de bons llibres. Tota aquesta gent que va implicar en l'evangelització, ell ho entenia com una forma de col·laboració entre les diverses vocacions dintre de l'Església, en el sentit de dir que els missioners tenien una feina itinerant, que si no comptava amb la feina dels capellans a les parròquies podia ser bastant inútil. Si dintre de les parròquies de l'Església els laics no col·laboraven en el seu aspecte, quedava coix. I després, en tres aspectes que ell considerava també estratègics, havia tot una mútua col·laboració, les missions populars, el que eren els exercicis en general, un aprofundiment de la formació, i després el tema de la premsa. La premsa era com transversal, perquè ajudava a l'evangelització popular, ajudava també els capellans amb llibres que utilitzaven per la predicació, etc., l'edició de la Bíblia. Tot això, ell suposo que com a format, d'alguna manera com a empresari textil, tenia una gran capacitat d'implicar la gent i de veure-la com la seva col·laboració. De fet, és una cosa que hem heretat dels claretians, intentem també d'alguna manera promoure les diverses vocacions, intentar d'alguna manera establir vincles, sinergies i un treball en col·laboració.